Mira, les nenes i el Bruno, tots juntets aquí. Ai, que bé! A veure, Dana. Olé, Dana! La Nina! Sí. Ui, que és guapa ella! Ai, la nineta! I el Bruno! Hòstia, Bruno, que estàs cansat! Es nota que has sopat. I tu, el veïn, què? Aquí es pan que obri la porta? Sí, ho tens malament, que ha sortit, que està fa molt de fred. Rei, que ha sortit aquesta tarda, eh? Sí que ha sortit aquesta tarda, sí, el veïn, sí. Sí. Au, xavales. Adéu.